veient-me aquí plantat. Algú esperant que obrin el jutjat a primera hora del matí, vostè haurà deduït que es tracta d'un assumpte de màxima urgència, allò que en diuen de vida o mort. Tranquil. L'actriu Carme Pla torna a Valldoreix per segona vegada en els últims 4 mesos. Presenta contes per adults de diferents autors catalans. Se'n diu un llinatge de senyors. Parlant en general, això significa que no hem fotut mai brot. Si exceptuem l'avantpassat que va fer els diners, personatge fosc, sobre el qual ens hem abstingut de fer indagacions serioses i aprofundides per evitar sorpreses que poguessin trasbalsar-nos la consciència i amargar-nos el gaudi del patrimoni. Buscar la veritat és molt lloable, sempre i quan siguis prou llest per no trobar-la o per passar d'allí si malgrat tot l'ensopers. Pla, una de les membres i fundadora de la companyia T de Teatre, presenta un espectacle minimalista, pràcticament sense cap decoració i amb les històries i la seva veu com a única arma. No hi ha res més antic que anar a escoltar una història i que te l'expliquin, no? I això és l'origen del teatre per mi. I això és l'essència, o sigui, hi ha un actor, actriu en aquest cas, una posta en escena hipermini i la base gruixuda, diguéssim, és el text, no?, d'aquests autors tan magnífics. Si fa 2 mesos aterrava a Valldoreix per explicar contes de Pere Calders, en aquest cas s'hi afegeixen textos de Francesc Trabal, Santiago Rossinyol, Jesús Moncada i Josep Carné. A més, hi ha espai també per als aforismes de Joan Fuster. L'amor ens permet de ser imbècils impunament. Joan Fuster. En tots casos, té un pes especial al sentit de l'humor, tot i que de diferents maneres. Les maneres de fer sentit de l'humor pels diferents autors que són d'orígens, bueno, són catalans tots, però són d'èpoques diferents. Per exemple, el Francesc Trabal té una manera de fer humor bastant tirant a l'absurd, per exemple. En Jesús Moncada seria ben diferent, perquè també té un punt fantasiós, diguéssim, però no és l'absurd, seria una cosa diferent. Després també hi ha en Pere Calders, doncs, que té aquesta cosa com a moments un punt irònica, no? Aquesta, no agra, perquè no és agra, però sí que té aquest humor tan particular de Calders, no? En Joan Fuster mateix, que fa els aforismes són d'ell, aquest sí que té un punt agre molt, molt interessant, no? Vull dir que clar, hi ha sentit de l'humor en tots ells, però són diferents maneres de sentit de l'humor.